si penso solament en el que és el nom, educador social, seria educar la societat. El tema està que sé que va una mica més enllà del que és, no? Sí que és veritat que crec que si l'educador social estigués ja a les bases de les escoles ajudant el professorat, no caldria després en el carrer on realment sí que fan falta. Que l'educador sigui com el facilitador de futurs ciutadans que les seves decisions tindran influència, més enllà del que és a nivell polític, en el seu vot, sinó en la seva organització i en la seva acció política, ja que jo crec que a nivell polític i d'articulació social és on podem fer els canvis d'aquest sistema que està molt de moda dir-ho, però en un sistema neoliberal poder incidir. És una forma d'entendre les persones que ho han passat malament en el passat i ajudar-los a tenir un futur millor. És el que duen a terme els educadors socials, que són com els mestres però treballen a tots els llocs i amb gent de totes les edats per tal d'aconseguir un equilibri social. Entregar a la sociedad unos valores y introducir a personas que se han salido de la sociedad en esos valores o en esa sociedad, que están al límite un poco de, dijéramos, están fuera del ámbito que la sociedad llama normal, pero que tampoco es cierto que esa normalidad sea así. Entonces no es una ciencia matemática, es como un ensayo-error que se va probando, se va adaptando y más o menos un poco lo que entiendo por ello. Són educadors que es dediquen a ensenyar i ajudar a persones que tenen problemes. A mi em sembla que és, no sé, la gent que estan als internaments, a les presons, no? Algo així. És un ajut per gent limitada, igual d'aquí com de fora. Este personal creo que se dedica a evitar daños mayores, a tratar de que estas personas pues, no tengan esa indigencia que les lleve pues, al hambre o al frío. És resoldre conflictes entre diferents col·lectius. Seria la branca de l'educació que s'encarrega d'ajudar els col·lectius més desafavorits, sobretot a intentar integrar-los si tenen algún conflicte amb altres col·lectius de la mateixa societat. Es una disciplina que está dirigida a la comunidad, forma parte de lo que son los derechos humanos de la gente, a recibir no solamente una educación formal, sino un apoyo, puede ser en forma individual, la formación de grupos, el desarrollo comunitario, justamente como una manera de apoyarlos para que tengan una mejor calidad de vida. La capacitat comuna que tenim de saber conviure entre tots i, per tant, com a feina dels educadors socials, doncs, ajudar que aquesta habilitat que hauríem de tenir de viure en societat doncs, es pugui dur a terme amb eficàcia. Fa una feina més d'estudi, d'anàlisi de la societat com està o de la situació, quines eines es poden crear per millorar aquestes situacions i els treballadors entenc que apliquen totes aquestes idees o conclusions. Per mi és un complement a l'educació escolar que en principi crec que el que intenta és reforçar a persones o nens, en aquest cas, que tenen problemes d'integració, perquè són immigrants i tenen problemes per adaptar-se a l'escola. Els educadors socials treballen a la presó i ajuden els lladres a fer-se bons. Si he de ser sincer, la veritat és que no tinc clar què és això de l'educació social i crec que no és un problema exclusivament meu, sinó que és un aspecte compartit pel conjunt de la ciutadania. A mi els termes d'alguna manera m'aboquen la societat, la nostra societat, la seva complexitat, la seva diversitat i tot el que això pot arribar a generar, que no és poc, a nivell de problemàtica. I per tant entenc que aquesta problemàtica, que d'alguna manera ha de ser gestionada perquè puguem conviure, doncs podria ser el focus, l'objectiu d'aquest perfil que en diem educació social. Si és així, si no vaig equivocat, la veritat és que estem parlant d'una cosa molt important i, per tant, realment és un problema greu que a nivell de conjunt dels ciutadans no tinguem gens clar, que és això de l'educació social. M'ha sorprès positivament, hi ha expressions que parlen d'equilibri social, es parla d'acompanyament, es parla
Es parla de situacions de vulnerabilitat, de situacions adverses, d'igualtat. Es parla fins i tot de ciutadania, i m'ha agradat. Penso que és fruit també d'una professió que ja no és tan nova. Sempre hem dit que som nous, però quan ja superes la vintena d'anys ja no ets tan nou. Doncs la veritat que he tingut una ambivalència de sentiments, perquè per un costat m'agradava sentir que gent de diferents edats anaven bastant ben encaminats amb el que fa l'educador social avui en dia. Però l'altre costat que no m'ha agradat tant ha sigut que en aquestes definicions que anaven donant apareixien molts tòpics sobre l'educació social que a mi m'agradaria que no hi fossin, o que m'agradaria poder-me dedicar a que això pogués canviar. M'ha sorprès moltíssim que una de les persones ha parlat de facilitació, que pensava que aquesta paraula no sortiria en cap moment i ha sortit, i per mi és molt important, que forma part de la nostra tasca i la nostra essència, i també dir que el coneixement que hi ha dintre de la població, de la nostra professió, potser està més enfocada en la reparació, quan hi ha una dificultat, una mancança, amb col·lectius molt específics que en teoria estan patint, i la nostra figura, la societat, les persones de carrer és la que veu més clara, i potser trobaria a faltar que veiessin la nostra tasca des d'un rol potser més preventiu i més de poder evitar certes situacions. M'ha suggerit una expressió del que és l'educació social en totes les seves expressions, en tota la seva forma polièdrica. Com deia un d'ells, la societat és complexa, no hi ha una cultura, sinó hi ha moltes cultures. Al final l'educador el que fa és mediar entre aquestes cultures per la inclusió social de les persones. De certa manera, la pregunta, què és l'educació social o què és un educador social, crec que és una pregunta en trampa en el sentit que semblaria preguntar per un pleonasme. Hi ha educació que no sigui social? I per tant contestar a un procés educatiu que no entén la part social fa que la gent intenti focalitzar, intenti veure alguns elements que són específics de la nostra professió. I jo crec que l'avantatge o la gran virtut de la nostra professió és justament això, que no entenem l'educació si no és social, si no és integradora, si no és... Hi ha una sèrie d'elements que fan que la fan una eina molt potent i més amb els temps que estem vivint. Quina és la història de l'educació social i dels educadors socials? Quins són els seus antecedents? Des de quan hi ha educadors? Molts cops hem llegit que la nostra història comença en el període posterior a la Segona Guerra Mundial, quan les influències del desenvolupament de l'estat del benestar havien possibilitat, a partir dels anys 50, l'aparició d'aquesta nova figura que venia a substituir les intervencions purament vigilants dels treballadors d'aquest àmbit. No obstant això, trobem referències i rastres sobre educadores i educadors socials i sobre la seva intervenció social i professional en nombrosos documents i arxius històrics i en dates molt anteriors. A principis del segle XX, es dona un moviment generalitzat a tota Europa d'atenció als problemes de la infància. També ens trobem amb les primeres intervencions en oci i temps lliure que corresponen al període de la Primera Guerra Mundial i amb les primeres colònies infantils que neixen als anys 20. I què dir dels ateneus obrers i de la seva tasca social i cultural? El coneixement de la nostra història forma part de la nostra identitat i del nostre projecte de futur. La figura actual de l'educador social a Catalunya és el producte de 3 ocupacions històriques: els educadors especialitzats, els animadors socioculturals i els educadors d'adults, i de la tasca dels educadors de persones amb discapacitat. En totes aquestes ocupacions trobem els següents punts en comú: la lluita contra la inadaptació, l'alfabetització, l'exclusió i la marginació social, la cerca de la capacitació professional i el desenvolupament comunitari. De mica en mica es va ampliant l'àmbit d'intervenció i l'educació social es va construint una identitat professional que s'adequa a les necessitats de la societat que està en permanent evolució. Els canvis en les polítiques socials s'inicien a principi dels anys 70 i s'accentuen amb l'inici de la democràcia. És llavors quan pren força l'educació en el lleure. També es fa visible l'educació social de les persones amb discapacitat, un àmbit que, malgrat ser dels més antics,
mai abans havia tingut cap tipus de reconeixement. Cal destacar la creació dels col·lectius infantils l'any 1978, que suposen un canvi en el model d'atenció a la infància i que marquen un abans i un després de l'acció social amb infants. Tots aquests canvis feien necessaris nous espais de reflexió sobre les pràctiques educatives i és així que es creen diferents escoles d'educadors especialitzats. A la dècada dels 80 van anar sorgint les associacions de professionals amb l'objectiu d'intercanviar experiències i pràctiques professionals i de treballar per un reconeixement de la professió. Amb l'aprovació del Reial Decret 1940/1991 de 30 d'agost, el Ministeri d'Educació i Ciència estableix el títol universitari oficial de Diplomat en Educació Social, fet que suposa un pas més per al reconeixement i la construcció de la professió. La primera promoció comença l'any 1992. Amb la creació de la diplomatura, les associacions professionals d'educadores i educadors socials van anar donant pas als col·legis professionals. La Llei 15/1996 de 15 de novembre va permetre la creació del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya. Ara ja han passat 25 anys des de l'aprovació de la diplomatura i 20 anys de la creació del CESC. Si parlem des de la perspectiva d'una construcció professional, podem percebre que han estat uns anys ben profitosos. Però encara ens queden fites per aconseguir. La consolidació i regulació de la figura de l'educador i l'educadora social, una millor qualitat dels serveis d'atenció a les persones a Catalunya, la millora de les condicions professionals i sociolaborals dels educadors i les educadores socials i un major reconeixement social de la nostra professió. Me l'imagino tan viva i actual com avui en dia o més. Per mi l'educació sempre ha sigut el gran instrument per construir la civilització. Com ens deia el George Wells, la civilització no és més que una cursa contínua entre l'educació i el caos. Per tant, fa molts anys que ja em vaig apuntar a córrer per l'educació i crec que això ha de seguir sempre endavant. Per tant, educació social ara i sempre. Crescuda i madura. Crescuda en el sentit que jo crec que d'aquí uns anys aquesta necessitat que hi ha en aquests moments d'unir l'espai d'educació escolar amb l'espai d'educació social necessitarà un cert contínuum, és a dir, l'escola canviarà i, per tant, aquest paper que fem els educadors socials en relació al que antigament en dèiem no formal es anirà generalitzant en l'espai escolar i també en l'espai fora de l'escola. D'altra banda, també és cert que a mesura que creixem, jo crec que les professions necessiten temps per poder créixer i madurar. Els educadors i les educadores socials estarem en llocs de responsabilitat que farà que moltes de les qüestions que ara per nosaltres són claus i que no tenim, les promoguem des d'aquests llocs de responsabilitat. I finalment jo crec que hi haurà un increment del paper i del treball en relació a la promoció de les persones, és a dir, que aquest espai no tant, o que agafa un vessant no tant d'atenció, sinó de promoure les capacitats i de promoure la circulació i la promoció de les persones, jo crec que serà un dels elements que en els anys futurs estarà present. Regulada. Regulada a nivell estatal, a nivell europeu, més reconeixement social, més reconeixement estatal, amb col·legis professionals amb més poder en un sentit positiu, amb més quantitat de persones treballant, però puguem amb menys parcialitat en aquestes feines. M'agradaria que no fossin jornades de 15 hores a 20 hores, sinó que la gent pogués tindre uns sous acords al nivell de responsabilitat que estan exercint. I m'agradaria també, lògicament, que veritablement hi hagués un impacte positiu en la societat amb les persones amb les que treballem, ja no tant a nivell quantitatiu, perquè a vegades és molt difícil, però que es pogués arribar més enllà a cada cop més gent i que no hi hagués gent fora del sistema. Parlem molt de l'acompanyament, però ara ja parlaria de nodrir aquesta capacitat autotransformadora des del protagonisme de la mateixa persona i dintre del seu context. L'educació social hauria d'estar a l'escola
i de l'escola sortir al reste de la societat com un ofici o una professió que acompanya les persones, a totes les persones, estiguin en risc o no. Jo espero que dintre de 20 anys la figura d'educador social estigui molt més reconeguda que actualment. Els professionals de l'educació social estiguem molt ben connectats els uns amb altres, que compartíssim diferents tècniques, experiències, maneres de treballar, projectes, perquè tenim un àmbit de treball, tenim molts àmbits i tenim moltes maneres de treballar i això és molt important que ho puguem compartir i que ho puguem socialitzar. És difícil fer prediccions a un cert temps, no? I més en temps d'incertesa i de canvis tecnològics tan grans, és a dir, no sabem què passarà d'aquí 2 dies, imagina't què passarà amb la incertesa i la tecnologia d'aquí 20 anys. Però justament jo crec que l'educació social és algú que el que ha de fer és minimitzar aquesta incertesa, minimitzar la incertesa que hi ha en un procés educatiu, minimitzar la incertesa que hi ha en un territori a partir de crear estratègies educatives que facin que, a partir d'una realitat, a partir d'uns problemes, a partir d'unes necessitats, fer un procés educatiu que ens porti a un altre punt, segurament amb noves necessitats, amb nous problemes. Un educador social és un expert en minimitzar aquesta capacitat i jo crec que d'aquí 20 anys el que hem de fer és jugar amb aquesta incertesa per fer la gran aliat i establir complicitats que emocionin a la gent. Jo crec que en aquest moment l'educació social està en un moment crític, però en sentit positiu, una crisi de creixement, perquè està en un moment d'institucionalització i formalització, i això és important, el nivell de reconeixement social cada cop és més gran, i això és important per les persones en les que intervenim com a educadors i educadores socials i per l'educació social com a disciplina, com a professió, com a tot això que és, però també tinc una mica de temor si l'excés de formalització ens portarà a oblidar-nos de l'origen, perquè totes les coses que s'institucionalitzen i es formalitzen, al final poden oblidar-se, poden convertir-se en coses mortes i poden oblidar-se de per què han sortit. I l'origen del procés d'acompanyament i de dotar i d'oferir la possibilitat a les persones d'augmentar els seus recursos per viure una vida digna pot ser que en un procés de formalització i institucionalització quedi molt desdibuixat i això em fa una mica de por. A mi m'agradaria que no perdés aquest contingut i que contínuament tingués present l'educació social d'aquí 20 anys, que sempre ens devem a les persones i l'encàrrec sempre és una qüestió que s'ha de col·locar en un espai una mica més de contrast i d'equilibri amb el que són les necessitats reals de les persones. Amb molta auge, amb un impacte gran, vol dir que l'educador social estarà immers en institucions o en organismes o en estructures dintre de la comunitat que actualment no està, com per exemple l'educació reglada, estarà convivint amb l'educador social, amb el que és l'educació més informal. Estarem facilitant processos a nivell de comunitat, d'acompanyament de diàlegs, de ponts de diàleg, de convivència, d'establir ponts i punts d'acord per teixir el que són les bases de la societat. Doncs bé, en una situació idíl·lica seria que no hauria d'existir, entenc jo, com no haurien d'existir els centres de menors, no haurien d'existir els centres d'acollida, no haurien d'existir les persones sense llar, no haurien d'existir les presons, ja posats a somiar, anem a fer de Galeano, no? Llavors penso que no hauria d'existir. Si existís, doncs penso que hauria de ser una professió encara més reconeguda, totalment visible i amb això la veritat és que em conformaria, no? El món està canviant amb valors, està canviant en sensibilitats, està canviant, ja ho veiem amb el dia a dia, a nivell polític, a nivell econòmic, a nivell social. Tot allò que ens havia servit fins ara, avui dia ja no és vigent, s'estan creant noves alternatives, s'estan creant noves formes d'entendre la vida, i em penso que en el món de les emocions, que serà en el món on ens trobarem d'aquí uns anys,
l'educador social serà aquell personatge que intentarà treballar molt el que serien aquestes habilitats socials, aquestes competències transversals, des del àmbit de la prevenció. Penso que tenim un paper importantíssim en la nostra societat per donar eines, per poder acompanyar a tota aquella gent que realment emprèn un camí insegur, cada cop més difícil, però amb l'esperança de poder ser un mateix, tenir aquesta oportunitat de ser en el fer.